goes on. Què? Hi anem a la gent. No hi ha sopar? No. I les mandonguilles? Va de voler. Però no havia de portar-les ella mateixa. Això és el que jo havia entès. Ja, sí, Ted, però no, jo és que no estic disponible, comprens? Sí, sí, tinc una sèrie de projectes en perspectiva i esclar... M'ho crec, m'ho crec. Segur que és immillorable, i tant. I tant. Escolta, escolta, mira, no és que et vulgui tallar, però és que... M'agafes enfeinada i potser en un altre moment que puguem parlar amb més calma, Demà, això mateix, molt bé. Ja... O un altre dia... Ja d'això, ja... El meu marit treballava el fideïcomís de garantia. Se n'anava a la feina un quart de nou amb una puntualitat absoluta i elegantíssim, sempre. Oh, era obsessivament minuciós amb la roba. Es va planxar els cordons de les sabates fins al mateix dia que es va morir. Esclar que els cordons de les sabates aviat els planxes. Tots els meus clínex i tots els meus bitllets de dòlar estan planxats. Sempre vaig tenir una idea perfectament clara del que era possible pel públic. Doneu-li al públic allò que no hauria dit mai que volia. Llavors firmava Divi, Déu vol, o Dominus Bovisco, més així com firmen els papes i les seves butlles. Valenciaga tenia un sentit del color meravellós. La seva Tet de negres, el seu cafè olé, els seus violetes, els seus magentes, els seus malves. El blau més bonic que he vist en tota la meva vida és el del cel de Bahia, els tròpics. Esclar que no hi ha hagut mai un blau com el dels ulls del duc de Windsor. Als anys 60, és que et sortien els ulls de les òrbites, tot tornava a ser nou, com als anys 20. El jet, la píndola, els hippies, ningú no suportava la llargada dels seus cabells, però a la roba hi llegies la revolució. I els texans, oh, els texans, són l'invent més important després de la góndola. Una preciositat.